I seguim parlant de teatre perquè l'Espai Cultural Montbarri de Montornès ha acollit l'espectacle Les traces del silenci. Es tracta d'una obra que barreja teatre de memòria i teatre documental centrada en els aiguats que fa poc més de 60 anys van afectar, entre d'altres, el Baix Vallès. La riuada del 25 de setembre de 1962, que va deixar entre 600 i 1.000 víctimes mortals als Vallesos, és el punt de partida de l'espectacle Les traces del silenci. Amb l'obra, la companyia Terques Teatre proposa parlar d'una de les conseqüències dels aiguats més silenciades pel franquisme, com va ser el tràfic d'infants. Per una part, és un petit intent molt modest de reparació dels crims del franquisme que encara ens queden, no?, per reparar i dels que ningú en parlen, i per tant donar veu, doncs, a aquests casos que no es coneixen i aquestes víctimes que no han estat reparades. I per una altra és posar en escena el debat, que crec que és més actual que mai, donat les últimes eleccions, d'aquestes dues visions entre si cal o no cal fer un treball de memòria democràtica al nostre país. L'obra gira entorn d'una historiadora que visita un arxiu per investigar uns documents, però es troba amb molts impediments per part de l'arxivera, que li posa molts pals a les rodes. La representació que s'ha fet a l'Espai Cultural Montbarri de Montornès té un format poc habitual. Es basa en tres actes, dos de ficció basats en fets reals i un tercer purament documental. No puc passar a revisar el material abans de donar-te-la. N'hi ha d'altres. Deixa que la part i vas a l'estòria traspaparà. Sí, però anotem la signatura primer. No, aquesta signatura no és correcta. Això no hauria d'estar aquí. Em sembla com que hi ha una mica que costa que els llocs vulguin contractar aquest tipus d'obres, no? Perquè no és la típica obra de diumenge a la tarda o d'això de passar l'estona, no? Tot i que l'obra busca plantejar un debat de memòria i de reparació dels crims del franquisme, està dirigida a persones a partir de 12 anys.